Entonces, expliques una mica de què va i com... Sortir una miqueta de les típiques presentacions, perquè bueno, tothom, si no són quan autors molt coneguts, no hi ha massa tendència, i era fer alguna cosa atractiva per a la gent que llegeix. No només era parlar de la meva novel·la, sinó una miqueta de... Moltes vegades hi ha moltes persones que llegeixen les novel·les i saben si els agrada o no els agrada, però no saben analitzar-la. I, per exemple, doncs no són capaços de fixar-se de quin tema tracta, o si els personatges evolucionen o no evolucionen, o quina estructura té la novel·la. Per exemple, la figura del narrador és molt important en les novel·les, i moltes vegades a una persona li preguntes, bueno, i qui és el narrador? I no se'n donen compte, però no perquè no siguin bons lectors, sinó perquè no estan formats o no coneixen tots els intríngulis, podríem dir, de lo que seria el fet narratiu. Llavors, una miqueta, bueno, aprofitant que per la meva formació, no?, que sóc doblement filòloga, i vaig pensar de fer això, fer una cosa molt senzilla. No he fet una cosa molt aprofundida, perquè tampoc no sé quin tipus de públic li pot interessar. I llavors, no només parlant de la meva novel·la, perquè evidentment la meva novel·la no abarca el que serien, doncs, tots els tipus de narradors ni tot el tipus de personatges, i bueno, novel·les més o menys actuals que a mi m'han agradat o que m'han donat peu. Hi ha, bueno, això, he muntat un PowerPoint on anirem veient totes les parts que hauríem de tenir en compte a l'hora d'analitzar una novel·la, i posant exemples d'això, de diferents novel·les, entre elles la que ja tinc publicada, que és esta Juego de Juego de Quimeras, quimeras. i una altra que la tinc acabada, no, encara no està publicada, ara l'he acabat ara fa molt poquet, però que també m'he donat peu a parlar una miqueta. O sigui, és llegir o mostrar com s'ha llegit una mirada analítica, podríem dir, no? Sí. Parla'ns un poc de Juego de Quimeras, de la novel·la, que la vas presentar a Benicarló fa uns mesos i ara, bueno, aquí la tenim també en este berenar literari, també forma part, diguem, central dels llibres que has exposat. Bé, Juego Parla'm de un poc. Quimeras ha sigut la primera novel·la que he publicat. És una novel·la que parla, són tres històries de tres dones, relacionades amb tres homes, cada una diferent. I una mica el que intenten... la paraula clau és quimeres, perquè són això, tres quimeres, no? Són tres relacions que no, en principi no són possibles, però bueno, cada una de les dones lluita a la seva manera, no? Fer de lo probable, lo Sí, portar-lo a veure, cap a un terreny real, no? O sí, sigui, intentar. i almenys ho Ho intenten. intentem. I bueno, llavors, no, clar, no diré res del final, però sí que hi ha algú que m'ha dit, oh, és que el final és una sortida valenta. Jo el que vull donar una mica la idea d'allò és que la dona pot tindre també un paper, perquè sembla com que elles estan molt dominades per ells, no? Perquè són Tenen un paper més ells passiu, sí, potser. són ells qui marquen el ritme de la relació, no? I al final, bueno, elles també poden, si volen, agafar les regnes de la seva vida i donar un tomb, no? Molt bé. Us sembla, vos podem posar així aquí més, no?, més enredó, i podem berenar, que també era un dels objectius, no?, de la trobada, eh? Per això, posat una miqueta així en rodó. Bueno, jo només he portat una miqueta perquè poso així més... Massa, bueno, pues el que sobre m'ho portaré una altra vegada. Unes tius aquí. I he escrit una novel·la que es diu Juego de Quimeras. I una altra que després també una miqueta m'ho parlaré, que encara no està publicada, aquí està en el manuscrit encara, de l'ordinador. Llavors, una miqueta m'han parlat, Maite, de fer algo diferent a lo que seria una presentació d'un llibre. I